Són les 6 del matí i avui us porto amb mi per gravar un dia superproductiu perquè fa molts dies que estic sent superimproductiva del pal. No faig res més que les mínimes obligacions i no pot ser, vull recuperar els hàbits de meditar, ioga, l'esquincare i totes aquestes coses, així que avui us porto amb mi i això, comencem. Us explico que avui tenia classe només 2 hores perquè les altres hores tenia guàrdia, així que he tornat a casa i el que farem serà cuinar el dinar, avançarem feina i estarem sent molt productives. Doncs el que prepararem avui seran pebrots farcits de carn i gratinats amb formatge i aquestes coses, així que hem de fer el sofregit, hem de fer tot i deixar-ho a punt per després l'hora de dinar. He estat tot el matí fent feina de l'Insti i he avançat molt, la veritat, però encara em queda molta feina per fer. Però també va bé fer una pausa, així que ens n'anem amb aquesta coseta a passejar. Ja he dinat i acabo de tornar de la meva cita amb la psicòloga i ara em vaig a canviar perquè avui a la tarda aniré al gimnàs i així no puc anar, evidentment. Així que, bueno, va, em vaig a canviar. He posat una bàsica negra i un xandall així amb mitges per sota per anar més calentona perquè fa molt de fred i em vaig a fer un berenar preentreno. I ja he tornat al gym, em vaig a fer una dutxa i a canviar perquè he quedat amb una amiga
I això, intentaré fer-me la skincare una mica completa perquè ara fa molts dies que no me la faig bé i estic notant la pell com super resseca i ho estic notant moltíssim, així que intentarem fer-ho una mica bé. Sé que no som una experta ni res d'això, però m'agraden aquestes cosetes. Es deia que se'm va oblidar despedir el vlog, me'n vaig anar a dormir després d'haver passat tota la tarda amb la meva amiga Cris, que l'adoro i no la puc estimar més. Cris, si veus aquest vídeo, que sàpigues que t'adoro. I res, que aquest va ser el meu dia, va ser molt productiu, però alhora m'ho vaig passar molt bé i jo penso que aquesta és la clau per poder tenir uns dies guais i la vida que realment vols. Així que res més a dir. Ens veiem la pròxima setmana amb un nou vídeo, espero, tot i que estic d'exàmens i no prometo res, i adeu!